Molt bon dia, nois i noies de segon de primària, última entrega d'Educació Física a casa i amb això estiu de vacances, com ho veiem? Preparats per fer? Som-hi doncs! Doncs comencem escalfant. Aixecarem la cama per davant i per darrere tocant el turmell contrari i això ho farem unes 20 vegades. Qui pugui ho repetirà 2-3 cops. 20, descansa, 20 més, descansa i 20 més i descansa. Sí? Per començar a escalfar. Segon repte. Això és que ho podeu repetir 2-3 vegades. Segon repte és que els talons piquem amb el taló al cul i ho fem 10 vegades. Fem una cama 10 vegades, després fem 10 punts al mig, cap al sostre. I 10 cops més el taló al cul amb l'altra cama. I això ho repetim 10 vegades. 10, 10 amunt i comencem la segona. Un altre cop la cama, 1, 2, 3, fins a 10. 10 braços, 10 cames, i ho podem fer 10 vegades. 2-3 vegades, les que puguem. Des d'aquí, tercera sèrie. Anem amb un peu, un pas cap enrere, com si fos un fondo. Aquí farem 10 vegades, peu enrere, carregant el pes a l'altre que està davant. I obrirem i tancarem les mans, intentant aguantar els braços super rectes i alçada de les espatlles, sense que baixin. Després 10 més amb l'altra cama. Molt fàcil. I això, com el segon repte, ho repetirem les vegades que puguem. Aneu comptant. Sempre grups de 10 i fem una estoneta, parem i tornem a provar. Repetim 2-3 vegades les que pugueu. Quart repte. Fem tisores, obrim i tanquem 5 vegades i llavors anem a buscar a tocar el turmell contrari. I això repetit. 5 tisores, baixo a tocar cama. 5 tisores, baixo a tocar el turmell. Sí? I això ho podem fer el mateix. 10 vegades, paro, 10 vegades, paro, 2-3 sèries. I així ja estem. Espero que us hagi agradat. Ara us toca a vosaltres.